Dono la paraula al senyor Batlle, en Manel Jiménez, que ens farà la benvinguda i reitero el nostre agraïment per la seva rebuda. Moltes gràcies. Benvolguts amics, amigues, és un plaer donar-vos la benvinguda a Arenys de Munt i ho és per partida doble, perquè heu vingut al nostre poble i perquè heu vingut a celebrar l'11è simposi sobre la descoberta catalana d'Amèrica. Un any més i ja en van 11. I per Arenys de Munt és una consideració acollir de forma ininterrompuda la realització d'aquest simposi durant aquests 11 anys. El temps passa i ja són 11 edicions que vinculen el nom d'Arenys de Munt amb la recerca històrica i amb la recerca per recuperar el nostre passat del nostre país. 11 edicions que creen cada vegada més un lligam estret i íntim entre el nostre poble i una recerca i una recuperació històrica que poden acabar tenint una importància transcendental en el futur de la nostra nació. Li pot aportar molts de referents que ara ens manquen i podria fer-nos passar míticament la nostra nació. Recordo els inicis, quan les primeres edicions es feien a Can Borrell, amb uns recursos escassos i amb molta voluntat i il·lusió, i amb un grapat d'assistents, un grapat petit, i ho comparo amb ara, amb molts més ponents que no pas assistents hi havia en aquelles primeres edicions, amb una gran participació, amb molts més recursos, però amb la mateixa voluntat i la mateixa il·lusió que als inicis, o fins i tot potser podríem dir que amb més voluntat i il·lusió, perquè hi ha més participants que en aquells primers anys, més participants que aporten moltes més energies, acumulen molta més experiència i acumulen molts més coneixements. I ara podem dir que gràcies a tots vosaltres aquest simposi està totalment consolidat i que les recerques ja no s'estan enfocant cap a la idea global, cap a la idea general, sinó que s'estan entrant al detall, s'estan entrant en qüestions de molta més precisió. Un detall i una precisió prou importants que referma i enforteix el concepte global, un enfortiment que posa en evidència els detractors de les vostres recerques, perquè de detractors n'hi ha, encara que l'evidència, la constància i el vostre treball fa que cada dia n'hi hagi menys. I parlant de constància, aquest és un fet destacable, m'agradaria referir-me un moment, però no a qualsevol constància, sinó a la que ha tingut en Jordi Vilbeny, que des d'un bon inici ha buscat la implicació de moltes persones, amics, alguns saludats, però especialment ha estat perseverant en la cerca de la complicitat necessària amb el poble d'Arenys de Munt i en les seves institucions, una complicitat que ha possibilitat la continuïtat d'aquestes jornades durant tot aquest temps. De ben segur que aquesta complicitat deu haver contribuït a la consolidació d'aquest simposi i a la seva vinculació amb la vida d'Arenys de Munt. La perseverança és una bona virtut, convèncer els altres per aconseguir aquesta perseverança també ho és. Confiar i creure en aquells que et volen convèncer perquè hi hagi perseverança també és una bona virtut, especialment quan et volen convèncer d'una proposta innovadora, quimèrica, utòpica, que va en contra de les tesis establertes i que en principi semblava inversemblant. Confiar i creure en la persona que et fa aquesta proposta també té el seu valor i les institucions d'Arenys de Munt ho van fer. I això és el que va aconseguir en Jordi Vilbeny des d'un bon principi a totes les persones que l'hem envoltat, però també ho va aconseguir amb les institucions. Durant aquestes 11 edicions han passat 3 batlles diferents, amb 3 governs diferents i tots 3 hi hem cregut en aquest projecte. O més ben dit, ell ens ha fet creure. Aquesta capacitat de convicció d'en Jordi molt probablement també té molt a veure amb tot el que ha envoltat Arenys de Munt en els darrers anys. Arenys de Munt té un vincle molt especial amb la descoberta catalana d'Amèrica i Arenys de Munt és considerat el bressol de la independència. Molt possiblement els dos fets tenen denominadors comuns i no és casual que en Jordi estigui involucrat en tots dos i que també sigui un d'aquests denominadors comuns. Tampoc és casual que tots dos fets, el simposi i la consulta, hagin esdevingut a Arenys de Munt, el poble on ell s'ha vinculat de fa temps. Perquè tots dos fets parteixen d'una mateixa convicció personal, recuperar la dignitat col·lectiva d'un poble, una dignitat que ens vàrem prendre. Per tant, més enllà del que pot semblar, i que algú pugui dubtar que existeixen vincles o lligams entre aquests simposis i la consulta del 13 de setembre,
jo els hi trobo. És l'actitud de fer accions per recuperar allò que és nostre i que ningú ens hauria hagut de rebaixar. Ens van prendre la nostra llibertat, però al fer-ho també ens van prendre la nostra història i amb ella tots els nostres referents. Per tant, llibertat i història estan vinculats. La consulta reclamava la nostra llibertat, els simposis reclamen la nostra història. Certament també és curiós que hi hagi historiadors o estudiosos o investigadors que elogien la iniciativa del poble d'Arenys de Munt i la seva actitud en la consulta del 13 de setembre, però que menystinguin o ignorin molts de forma voluntària totes les recerques alternatives que es fan per recuperar la nostra dignitat històrica. Ara em permetreu un petit incís. Quan estava preparant aquesta obertura i rellegint el que anava escrivint, em vaig parar a pensar que si ara deia tot el que estic dient, doncs què diré en properes edicions, quan toqui una batlla fer altres obertures. Doncs la veritat és que no ho sé. Potser hauré de llegir aquesta introducció que faig ara, però segons en Jordi no podria fer, perquè sempre i quan digui que m'estic citant a mi mateix. També és cert que quan havia de preparar aquesta introducció i tenia dubtes de com enfocar-la, la vaig trucar perquè em donés idees. No cal que us digui que en Jordi és un dels meus millors amics, que li faig consultes sobre molts temes, que molta de la meva evolució política recent li diré que ell i les seves reflexions, igual que moltes de les coses que he fet i he aconseguit. Per tant, per mi entra dins d'una normalitat trucar-lo i fer les consultes. Doncs com deia, li vaig demanar idees. Com sempre, o potser més que en altres ocasions, probablement perquè el simposi era tocar, va ser una llau de propostes, de suggeriments, d'idees, curtes, ràpides. S'enllaçaven unes amb les altres, fetes generosament, però amb molta velocitat, que ell les considerava monològiques. I jo, en el moment en què ell me les deia també, però que després, davant del full en blanc, a mi em costava trobar aquestes propostes, trobar la lògica que les unia i trobar-hi els vincles, i després em faltava desenvolupar-les. Per tant, era una tasca molt més difícil que ara. Jo no soc historiador, ni investigador, ni sociòleg, ni psicòleg, però sí que m'agradaria fer algunes reflexions sobre el tema que ocupa aquestes jornades i que és la recuperació de la nostra història amagada, manipulada, tergiversada i capgirada. Per documentar-me vaig recuperar el primer llibre d'en Jordi sobre aquesta temàtica, Brevíssima relació de la destrucció de la història, del novembre de 1948. I a l'inici es pot llegir una nota dels editors que diu: la manipulació de la història ha estat constant. Ha estat i és l'arma que té el vencedor per justificar el seu domini. És l'arma de futur per sentar les bases del seu nacionalisme. És l'arma més mortífera, és la que realment aniquila els pobles. Els pobles sense història són morts. I és cert, la història l'escriuen els vencedors, tots ho sabem. Fonamentalment ho fan per imposar el seu poder sobre els perdedors. Però en aquell moment em vaig fer algunes preguntes. Per què manipular-la i capgirar-la? Per apropiar-se? Estem segurs que la manipulació la practiquen només els vencedors? Només els estats o els imperis per imposar el seu poder? No pot ser que es practiqui a petita escala en el dia a dia per part de persones insignificants? I si ho fan, per què ho fan? No serà per imposar el seu poder, si són persones insignificants. Avui en dia pot passar. I ja que tinc l'oportunitat, m'agradaria reflexionar sobre tres conceptes: la manipulació, l'apropiació i la investigació. Donaré la meva opinió. Ja he dit que no soc historiador ni catedràtic ni tan sols llicenciat. Per tant, el que diré, agafeu-vos-ho com una opinió, com un pensament en veu alta i compartit amb tots vosaltres. I m'agradaria portar aquesta reflexió sobre temes quotidians, del dia a dia, i que poden passar ara, avui mateix, o que hagin pogut passar per pocs dies a qualsevol lloc del país. Ara ells en exemple. Manipulació. Per què es manipula? Penso que fonamentalment es fa per enganyar aquelles persones que puguin ser susceptibles de ser manipulades. Persones que no tenen un coneixement real. Funciona el micro? Sí? Vols dir que no serà un problema de les piles? Un sabotatge. Les piles potser? Sí? Sí, no hi ha escoltes, però perquè ja s'entenia de moment. Provem de canviar les piles, Joan? N'hi ha aquí o...?
potser sí que era una qüestió de piles. Bé, doncs com deia, penso que fonamentalment es manipula per enganyar aquelles persones que puguin ser susceptibles de ser manipulades, persones que no tenen un coneixement real dels esdeveniments o del que succeeix o del que ha succeït, però persones de bona fe, senzilles, que moltes vegades no entren en l'anàlisi estricta de les coses i que estan disposades a acceptar allò que se'ls diu, sense donar-hi gaires voltes. La realitat acostuma a ser força més complexa del que sembla o del que a molts els agradaria que fos. I malgrat que vivim en el món de la comunicació, de la informació, la realitat només és coneguda per una minoria de persones que són els que participen en els fets. Per tant, és relativament fàcil manipular els esdeveniments quotidians de les coses que es fan, perquè la immensa majoria de les persones sembla que les piles continuen fallant. No tenim piles noves. Les piles vaig comprar un paquet nou, no? Continuo, en tot cas, em sentiu bé? Sí. Veu sí que és al darrere? Doncs deia que la immensa majoria de les persones no coneixem els esdeveniments quotidians del dia a dia, no els coneixem en la seva totalitat. I sempre és molt més fàcil creure en un discurs simple, malgrat que sigui manipulat, especialment quan és populista i demagog, que no fas creure en allò que realment ha succeït, i aquí implica un exercici intel·lectual més gran per poder entendre el què ha passat i el per què. Això implica que amb una certa facilitat es pugui manipular. Queda només circumscrit a l'ètica i la moral personal de l'individu que l'utilitza, de l'individu que vol manipular. Per altra banda, s'ha de dir que és una ètica i una moral molt baixa, perquè manipular no deixa de ser una forma d'enganyar els altres o de mentir-los, especialment a la gent senzilla de bona fe, i aquest fet precisament no és una virtut. Per què es manipula? També es fa per tenir el poder de canviar les coses, simplement per tenir aquest poder. A vegades coses que no tenen gaire transcendència, però que canviar la percepció que la majoria de la gent pugui tenir sobre la realitat d'aquestes coses dona una sensació de poder que potser pot generar un benestar interior a qui l'exerceix, malgrat que sigui un benestar passatger o efímer, una sensació de poder irreal que a la llarga només provoca frustració. Perquè una manipulació no deixa de ser la construcció de quelcom sobre una falsedat, sobre una il·lusió que només existeix mentre es manté aquesta manipulació, però que en el moment que aflora la veritat desapareix aquesta falsa realitat i desacredita el manipulador. També es pot manipular per aconseguir interessos econòmics, interessos polítics, per pujar l'escala social o fins i tot per aconseguir prebentis. Aquests darrers tipus de manipulacions s'efectuen per aconseguir un guany tangible, palpable. L'anterior també comporta un guany, encara que intangible. Malgrat aquestes excepcions, jo crec que el principal motiu per manipular és, en realitat, és l'enveja. L'enveja que genera en persones mediocres, anodines, vulgars, allò que els altres poden aconseguir amb el seu treball, amb el seu esforç, amb el seu enginy, amb la seva constància, amb la seva persistència, amb el seu valor o la seva intuïció. No estem parlant d'èxits. Molt sovint es tracta de coses o situacions comuns, però que realitzar-les implica un esforç, encara que sigui mínim. I aquestes persones vulgars opten per intentar manipular allò que s'ha realitzat perquè aquelles persones que són les que realment ho han fet no es puguin atribuir allò que han fet, allò que els hi pertoca. Els manipuladors senten enveja dels altres per allò que ells no arribaran a fer mai o no s'atreviran a fer mai. En aquest cas també s'ha de dir que els manipuladors malden, lluiten, bé? A veure si ara podem, com he dit, que duri la meva intervenció i després ells ja ens envien a fer les piles. Com deia, en aquest cas també s'ha de dir millor ara, no? També s'ha de dir que els manipuladors malden, lluiten, es barallen per fer que la seva tesi sigui la que tothom cregui, per poder substituir la realitat. Inverteixen el seu temps no en construir accions de valor, sinó en destruir allò que han fet els altres.
El seu èxit radica en imposar la seva manipulació i en que els veritables autors quedin bandejats, encara que ells no arribin a substituir-los. És allò que en Carlo M. Cipolla, en el seu llibretó Allegro Manantropo, va definir en les lleis fonamentals de l'estupidesa humana com la tercera llei fonamental o llei d'or, que diu: una persona estúpida és una persona que causa un dany a una altra o a un grup de persones sense obtenir-ne al mateix temps cap profit per ella mateixa o inclús aconseguint-ne un perjudici per ell. Aquestes actituds les veiem constantment en el dia a dia. Però és que a més, aquesta enveja, o potser estupidesa, tal com ho diria en Cipolla, penso que és una qüestió de mancança d'autoestima, una manca d'autoestima que és constant, que es realitza constantment i continuada fins que no es supera aquest dèficit d'autorealització intern i no es resol fins que els que la practiquen aconsegueixen una estabilitat emocional interna que els permet estar bé amb ells mateixos i aconseguir la felicitat a partir dels seus propis mèrits o actuacions, encara que siguin escassos, i no haver de fonamentar aquesta recerca de la felicitat personal a partir de perjudicar els altres. Però com deia, aquesta enveja, que és constant i és per culpa d'un dèficit d'autorització personal, s'acaba convertint en una obstinació manipuladora contra tot i contra tothom, per poder anar suplint aquest dèficit i cercar aquesta autosatisfacció personal a costa dels altres. Per aquest motiu, la manipulació s'acaba convertint en una necessitat personal constant per impedir que els altres puguin gaudir amb tranquil·litat i serenitat d'allò que han fet. El manipulador acaba gaudint d'anar fastiguejant els altres en una forma de psicopatologia addictiva de resolució complexa. Al mateix temps, aquest engany, quan aconsegueix ser reeixit, com que és producte d'un desequilibri psíquic, pot comportar que els propis enganyadors se l'arribin a creure, complicant encara més la problemàtica personal i interna que pateixen. També aquestes actuacions impliquen un alt grau de cinisme. Es pot llegir en el llibre de l'Eduard Balladur, intitulat De què va la democràcia, quan diu, referint-se al cinisme i a la pròpia dignitat, diu: la lluita pel poder no descarta cap recurs, fins i tot els menys desitjables. Tot s'admet, res no queda a recer de l'esguard malèvol. La vida pública posa legítima, la vida privada, els fets passats, les activitats professionals o els actes dels familiars. Si cal, es recorre a les invencions sense cap escrúpol i es paren trampes en les quals ensopega la bona fe. S'orquestra la maldiència i la calúmnia i es difonen per tots els canals de propaganda. I afegeix, fer-se passar pel que no s'és, fingir, mentir. Un home íntegre pot haver d'esforçar-se molt per no posar-se vermell. Una qüestió afegida és la ceguesa còmplice d'aquells que rodegen el manipulador i que, malgrat ser conscients que els fets no encaixen tal com vol fer veure el que manipula, no només no ho denuncien, sinó que ho accepten amb una certa naturalitat, pensant que també poden treure algun rendiment de la nova situació que es genera a partir de la manipulació. Crec que l'acceptació de la manipulació per part dels que envolten els manipuladors no deixa de ser una actitud claudicant que denota que aquestes persones també són anodines i vulgars, que estan disposades a sotmetre's a aquell que s'ho proposi, atès que no tenen el caràcter suficient per revertir aquestes actuacions o allunyar-se'n, fet que implica convertir-se en còmplices de la manipulació. També acostumen a ser persones, aquestes darreres, amb una falta de dignitat personal important. De fet, la no denúncia d'una manipulació coneguda ja implica participar de la manipulació, encara que sigui una participació passiva. També aquesta és una acció totalment execrable. No podem obviar, però, que independentment dels motius o de les finalitats, tota manipulació sempre busca canviar l'opinió de gent normal, de la gent de bona fe o aprofitar-se. Si fins ara he estat parlant de diferents tipologies de manipulació, encara que de ben segur me'n deixo, n'hi ha una que no la podem oblidar. És la manipulació per una posterior finalitat. És la manipulació per preparar el terreny per poder-se'n apropiar d'allò que han realitzat els altres, per usurpar els seus treballs o els seus fruits. Si la manipulació feta per ella mateixa per enganyar, pel poder de canviar les coses o com a producte de l'enveja, sense altres finalitats que l'autocomplaença dels pobres d'ètica i moral, i com a conseqüència d'una psicopatologia personal, és altament condemnable. Quan la manipulació es realitza per apropiar-se de la feina dels altres, és eminentment perversa, perquè es realitza amb una intenció clara, la de robar, la de treure als altres allò que han aconseguit amb el seu esforç. Potser en aquest cas ja estaríem parlant d'una psicopatologia greu que convertiria totes les febleses ètiques citades anteriorment en una perversió
de tot aquest comportament. En aquest cas, en Carlo M. Cipolla, en la tercera llei fonamental de l'estupidesa humana, la que he citat abans, fa una clarificació i eleva el grau d'aquesta estupidesa i diu que quan un individu aconsegueix un guany causant-nos un perjudici a nosaltres, ens trobem davant d'un malvat. Si la manipulació que es practica per individus col·lectius és força dificultós desmuntar-la, imagineu-vos el dificultós que pot arribar a ser quan al darrere d'una manipulació, d'aquesta manipulació i d'una apropiació hi ha tot un estat, quan hi ha tota una potent maquinària institucional al servei d'aquest robatori. Imagineu-vos el dificultós que pot arribar a ser recuperar la veritat, recuperar la propietat d'allò que s'ha pres, més quan ho fa un estat malalt que intenta apoderar-se de tot allò que no pot ni podrà fer pels seus propis mèrits. I com es resol tota aquesta qüestió? Com es retorna la situació original prèvia a la manipulació? Doncs aquí és on apareix la investigació. Tota aquesta feina que esteu fent vosaltres des de l'Institut Nova Història, però tota la feina que li toca fer a qualsevol persona normal i corrent quan pateix una manipulació i un intent d'usurpació. Primer de tot es tracta de detectar la manipulació. De vegades és molt fàcil i evident detectar-la perquè és profundament barroera i tothom la veu, però altres vegades no és tan fàcil perquè està molt ben feta, molt ben treballada. A vegades és una petita percepció la que et fa adonar-te que estàs davant de quelcom manipulat i no tothom se n'adona. I s'han de tenir molts coneixements i un nivell intel·lectual ampli a partir de tenir una particular perspicàcia. A vegades una manipulació que fins i tot t'afecta directament costa de detectar, però a vegades el que més costa és que la resta de la gent que t'envolta percebin aquesta manipulació i siguin conscients d'allò que un veu amb total claretat quan se n'adona. Això em porta al següent pas. Després de percebre que existeix aquesta manipulació, has de treballar en les subtileses adequades per evidenciar-la. No és fàcil, és una feina d'anar al detall, de cercar el mínim indici, el més petit descuit, que posi en evidència que hi ha una manipulació per, aleshores, fer-ho públic i mostrar de forma molt diàfana que s'està enganyant als altres. Hi ha persones que, quan detectem una manipulació per la recerca de la veritat, fem tot un treball meticulós per desemmascarar aquesta manipulació i aquells que la practiquen. Es tracta d'una feina minuciosa, de dissecció de la realitat, que ha de permetre desvelar-ne les astúcies realitzades per poder fer una interpretació correcta de la realitat i exposar-la a tothom. Es tracta d'una feina, per dir-ho d'una forma moderna, de CSI, d'investigar, de treballar, de buscar el detall, de fixar-se en tot i més, de buscar la mínima escletxa i a partir d'aquí començar a estirar del fil fins que aparegui la veritat. Per tant, no estem parlant d'una feina fàcil ni molt menys. Totes aquestes reflexions no deixen de ser opinions realitzades des de la més humil aportació a aquest simposi. Sempre havia pensat que a més dels fets que anàveu desgranant, feia falta que algú fes un estudi psicològic de les persones que duen a la pràctica la manipulació i dels estats també. D'aquí la meva aportació per si algú expert en la matèria desitja aprofundir en aquestes idees. Només em queda felicitar-vos a tots plegats per la vostra constància, per la vostra perspicàcia, per la vostra perseverança, per la vostra determinació i per creure en el nostre país, per creure en la nostra història, per creure en els nostres avantpassats i per creure que nosaltres vam tenir un passat digne. Gràcies per dignificar-lo i gràcies per recuperar-lo de l'oblit obligat i de la malvolença manipuladora. Gràcies. Espero que no tindràs inconvenient en que pengem aquesta ponència en el web i la titulem Tesi inicial sobre la parapsicologia. No, molt bé. Nosaltres sempre hem pensat que es podia entrar en aquest espai del debat que comporta el tema de la manipulació a través d'estudis seriosos del motiu psicològic que comporta el fet, no? Per tant, mira, ja tenim un esbós. Bona idea aquesta.